Benvinguts a Perrete News, l'actualitat més perra all around the world. Avui especial Alcaldesses Progres. Les àrdues jornades de negociació han culminat per fi aquest dissabte amb la investidura de noves alcaldesses d'Esquerra a Madrid, Barcelona, Stalingrad, i aquí diu que és com una d'aquestes panses que s'encomanen fent petons a l'eslava. La Colau ha felicitat la Carmena ha felicitat la Colau, però a Madrid, pam! La Espe li ha fet la cobra a la nova alcaldessa. Més tard, però, a la cafeteria de l'Ajuntament ha rectificat, tot felicitant-la com cal. Si yo no gano la alcaldía, pues bueno, muchos abrazos. Déu-n'hi-do, quina trencadissa de vidre. Sembla que el recolzament de Carmena no ha estat gaire ben rebut per aquesta killer al volant. La nova alcaldessa de Madrid, però, aprofitant la vinentesa, ha donat suport a una nova iniciativa d'inserció laboral, tot creant una nova franquícia de reparació de vidres. Carmenes. Espe la lía, Carmenas repara. No tot han estat males cares, però el president del govern central ha felicitat les noves alcaldesses en un to ben cordial. Bé, no ell directament ni tampoc un dels seus plasmes. Ho ha delegat amb una altra personeta força més entranyable, la niña de Rajoy. ¿Pero qué les digo? Lo que quieras. Sabemos que tenemos que pasar este baño de sangre, pero el Sagrado Corazón de Jesús nos ayudará. A Badalona, Xavier García Albiol s'ha acomiadat amb un somriure de l'alcaldia. Paradoxalment, gràcies a la seva derrota, podrà fer allò que volia, estar tota la legislatura limpiando Badalona. Fins aquí aquesta edició de Perrete News. La vida és molt gossa, però gossa la perra.